però sobre les respostes... Aquí volia anar, ens hem anat per les branques. Sí, dius que hi ha exacte. respostes a la filosofia. Jo crec que sí, i mira, et posaré un exemple que a mi em sembla molt interessant i que també ho hem treballat amb alumnes. Tot el tema del que coneixem com les filosofies hel·lenístiques, que l'hel·lenisme és aquest període d'Alexandre Magne, no? Totes aquestes filosofies, estic parlant d'estoïcisme, estic parlant d'epicureisme, fins i tot els cínics, no? Jo crec que, com que ells vivien una gran crisi profunda de conviccions a nivell cultural, van voler cercar respostes per com ser feliços, com afrontar els reptes, i em sembla que són respostes que, perquè la condició humana no ha canviat tant en aquests anys, ens poden ser útils, no? Com no atemorir-nos, com aconseguir realment els propòsits de la vida i la felicitat, no? És el que dius, que han passat molts anys, però les preguntes continuen sent pràcticament les mateixes, que es feien els filòsofs. Existeix el més enllà, hi ha l'ànima, hi ha el cos, quin és l'objectiu de la vida, què és la felicitat, què és la política, es pot fer el bé, es pot fer el mal... Totalment, totalment. És que són els grans interrogants de la humanitat. M'atreviria a dir que la filosofia ens fa humans precisament perquè fem aquestes reflexions i són reflexions que no podem mai tancar, perquè al final, vulguis o no, el context pot canviar, encara que la pregunta es mantingui, no? Hi ha alguna pregunta que continues fent? La pregunta que dius aquesta... Mira, avui els he fet una pregunta que l'hem plantejat una mica a classe. Els hi he dit, perquè parlàvem dels orígens de la filosofia, no? Ara que és principi de curs, sí. I els hi dic, si el vostre o la majoria de llibres diuen que hi ha tal cosa com el naixement de la filosofia, també arribarà la mort de la filosofia. I hem estat reflexionant una mica d'aquest caràcter, no? Si una cosa neix, si acaba sent perenne o què li passaria, no? T'imagines la vida sense filosofia? Jo no, però m'imagino la possibilitat que s'esgoti... O sigui, és una possibilitat malaurada. Jo no m'imagino la meva pròpia vida sense filosofia i per això aquesta tasca divulgativa que abans explicaves, però m'imagino que pot arribar a passar que... És que estem en un punt, que tu ho saps bé, estem en aquest punt d'intel·ligència artificial. Sí. Sí, que potser té més d'artificial que d'intel·ligència, si m'ho permets dir. Però sí, mira, l'altre dia llegir un comentari que em va semblar molt lúcid, que deia, jo a la intel·ligència artificial no li demano que escrigui els textos per mi, li demano que posi rentadores i rentaplats perquè jo pugui dedicar-me a escriure els textos. I és veritat, és que al final, si la intel·ligència artificial ens substitueix a nosaltres els humans en aquelles tasques que més ens humanitzen, no? Com l'art, les humanitats, la filosofia, la recerca, potser estem fent malament, no?